Els nanos és una tradició única. És com les falles, no és el mateix, però la crítica és en plan de broma i si vols ho agarres, si no, ho deixes. Així era. No són d'ara ni d'antes, això fa molts d'anys. Mira si fa anys que això estava prohibit. Perquè entonces era dictadura i entonces això estava mal vist. Reivindicàvem a on? Pues fora del poble que mos deixaven. En el poble no podíem posar ni nanos ni res. I reivindicàvem que els camins estaven per fer, els barrancs s'havien d'arreglar, però els havien de posar fins a les 12. O si no es passava la policia i ho reballava i si el veia això el denunciava. Fins que va entrar la democràcia. I ho han de llevar a les 12, tanta feina que fem, i la gent no ho veurà. Fins a les 8 o les 9 de la nit, és que fan feina quan isquen que ho vegen. Des d'entonces que es fa, doncs tot el dia. I mos agradava combinar-ho tot, la crítica y el nano. Las críticas siempre se han hecho siempre con el máximo de respeto, en plan de humor, más que de criticar así para ofender. Críticas honestas, que no han insultado a nadie, no han faltado al respeto. I entonces muntem al terrat i allí comencem a traure nanos. Comencem a vestir-los, a posar-los les peluques, a comprar guants, perquè tenim que fer els guants. Els guants s'omplin en segó, que porten feina. Va dir que no, però porten feina, saps? Les despullem, les posem en bolses i les arrimem a un racó dins de la bolsa, fins l'any que ve. A compres. Eixe dia tenim molt. Eixe dia a les 5 del matí tenim el carrer despejat, tot al puesto. Ese dia tenim festa. Ese dia no fem res en casa. Ese dia no fem dinar. Traiem-lo del congelador i apanyats. Això és tot el matí una professó. És per veure-ho de bonico, de bonico. I disfrutaven, dient, mira, muy bien está esta crítica. I es rien prou, la veritat és que rien prou. Una fiestecita, digamos, de unión, de hermandad, unir el pueblo y el barrio, es algo que verdaderamente no se debería perder. És un treball en equip. La que descorreix això doncs fa sola, l'altra l'altre, saps que és tot una harmonia i... Si n'hi ha que cosir, cosim, si n'hi ha que fer nanos, els fem, i si no, doncs els vestim, els arreglem, i si el portes bé és una meravella, perquè, a més, els ratos que passem així en els nanos, doncs ho passem pipa. Dona alegria i em dona joventut, o sigui, capaz que rejuvenesques una miqueta més, saps? I és la il·lusió que poses també, és que és tot, la veritat. Molta feina perquè la gent va anant-se'n, els majors. La majoria mos se n'han anat. Es fem majors sense donar-se compte. I això és la pena, haver de reivindicar i amagar-te perquè no el vegen, o si no se'l tancaven a la presó. Notes la falta d'elles, perquè ho passaven molt bé. Havia una xica que li diem Mari Carme, que vivia ahí baix, i ella només esperava el dia que se'n juntàvem el fin de setmana per vindre-se'n a fer els nanos. Son pare també mos ajudava molt, en paz descanse, Antonio, el casillero, li diuen. Chelo també, la melona, ma mare inclús també. I era tot una harmonia, que ho passaven bé. Quedan pocas personas mayores para poder hacer los nanos. I ja s'han agarrat, si eres del carrer o no eres del carrer, més que han de fer nanos eixe dia. De moment encara estem ahí, al peu del canyó, després ja veurem què passa.
res, però això ja fa molts anys, van dir, per què no fem xocolata? I van començar a fer 4 tassetes de xocolata i ara puja tot el poble. Venen del coll, venen de Muro, de xiquets, venen dels poblets, i l'Ajuntament convida a xurros, o sigui que aquest dia la xurreria és per nanos. I quan venen les criaturetes es donen un gotet de xocolata i un xurro o dos, una bamba. Molt bonico, ese rato és molt bonico. És per vindre-ho a veure-ho. Perquè els veus tan xicotets, la mestra agarra ells de la mà tots. És estupendo perquè matinem, saps el que vol dir? Mentre fas els nanos, les plantes i tot, doncs, a les 6 del matí estem en alt tots. I el repartir el xocolat, i tot això quan es fa la gent que ve un xiquet per ací, l'altre per allà, i tens que dir, espereu, carinyos, espereu que si no s'aclarim. I això és una meravella. Donar-nos les gràcies, que se n'han recordat. Va significar per nosaltres, que no s'ho esperàvem, això és nou, pues que tots tenim dret, encara que siguem nanos i fent coses així, tots tenim dret a que es reconeixen. Això el premi no és per nanos, és pel poble. I entonces t'alegres. Enhorabona a l'Ajuntament, devem estar agraïts, per lo menos els que ho fem, que se'n recorden de nosaltres. Tens una altra harmonia, una altra manera de fer més il·lusió, perquè dius, llavors si em dona un premi, t'ho dona això, dona allò, tens més il·lusió de fer les coses. Jo crec que és més agraït. Parece algo muy bonito, algo ejemplar, algo como premiando a estas personas que son siempre las que más ayudan. És un orgull, un orgull. Quan ve l'Ajuntament, jo sé les notícies i volen que anem seguint. Doncs anem seguint mentre puguem. A mi m'hauria agradat que tots els anys, per totes les cases hagueren nanos, més que fora uno. En uno per casa omplirien els carrers de nanos. Si hi ha alguna persona que vol vindre a ajudar-nos, que no ho faci per res, que és com nosaltres. Nosaltres volem ara ajuda, perquè la necessitem. El que faria falta és que vinguera gent jove per ensenyar-se i que agarraran la rutina ja perquè no es perga tot això, perquè això és molt xulo.